Recórdanos el marcador. 31 per a Lucentum, 27 per a Lagunaro, màxima renda per a Lucentum més 4. Bé, és la 1:01 de la vesprada i Vicent Grau vos parla dient que amb el dret que m'atorga la Constitució espanyola i el Reial Decret Llei 17/1977, des d'este moment i fins les 3 de la vesprada, secunde la vaga convocada pel Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana. Ho faig en defensa dels nostres llocs de treball per un expedient de regulació d'ocupació i vos dono les gràcies per la vostra comprensió y solidaridad. Eso es material que necesitaremos para dejar claro en la denuncia que efectivamente son unos servicios mínimos abusivos.